L'Hospital de Dia de Malalties Neurodegeneratives i Dany Neurològic Adquirit és un servei ambulatori d'atenció integral i multidisciplinar dirigit a persones afectades per aquestes malalties, les seves famílies i o cuidadors amb alteracions biopsicosocials i candidates a un tractament de neurorehabilitació. Els professionals que la tenen integren un equip multidisciplinar que s'ocupa de tractar, en diferents àrees, els dèficits específics que formen part d'un tractament global amb la finalitat comuna de millorar la qualitat de vida de les persones.